Sí, és molt necessària la creació de Guanyem Torrent perquè el Partit Popular, que ens ha governat en els últims anys, ha fet una política opaca, una política de gastos inútils, una política de falta de transparència, una política de desmobilització de la gent, i és imprescindible que isca, com Guanyem Torrent, un grup que faci una política totalment distinta, una política ecològica, una política justa, una política solidària i una política que faci aquest poble habitable. Possible, necessari i convenient, perquè si la nostra alternativa Guanyem Torrent no es queda endavant, en aquests moments, en el panorama polític de Torrent, no hi ha res que puga fer que este poble siga un altre poble i que governar siga la participació de la ciutadania, siga verdaderament una explosió democràtica, una revolució democràtica. Ahí ve el gran problema. Una vegada guanyat l'Ajuntament anem a governar. Anem a governar junt amb tota la ciutadania, anem a governar per a tota la ciutadania i anem a governar d'una manera sensata, d'una manera justa, d'una manera participativa, aplicant polítiques que avui en dia no s'han aplicat i que farien que el poble fora verdaderament un poble habitable, un poble humà, un poble solidari, el que no hem aconseguit fins ara. Estoy en Guanyem Torrent para reivindicar la participación de la sociedad en la escuela pública. Porque la transparencia y una información veraz y directa son necesarias, Guanyem Torrent. Guanyem Torrent sabrà posar fi a l'acumulació de càrrecs i mandats dels polítics. Volem guanyar Torrent. No són temps de dubtes. Tu també pots formar part d'aquesta plataforma ciutadana. Amb tu, segur que guanyem Torrent. Perquè tu tens un cor tan gran